evolució n'hi ha hagut, segur. De fet, a veure, fa poc més de 100 anys que la dona pot accedir a la universitat. Hi ha hagut dos moviments de tipus contrari. Un, que és el principal, que és la tendència a llarg termini, que és que com que cada vegada les dones estudien més, n'hi ha moltes més que fan el doctorat, i per tant que amb això ja tenen una primera experiència d'investigació pròpia. Queda molt per recórrer. És a dir, les dades ens indiquen que encara, eh, si només hi ha un 21% del total de catedràtics que són dones, això vol dir eh, que realment el camí per recórrer per arribar a la equitat és enorme. Però per altra banda, en l'última dècada, poder accedir a un inici de vida investigadora ha sigut cada vegada més difícil. Tant són dos moviments en sentit contrari, no? Vull ser optimista, i pensar que tornaran les oportunitats i que, en canvi, la tendència llarg termini continuarà.